A l'Estudi 8, el magazín de la clàssica presentat per Paret, l'orgue i la llegenda. Un reportatge sobre la història de l'instrument d'instruments i la seva visió a través de la literatura. Arthur Rubinstein interpretant a Saint-Saëns. Carl Richter amb la tocata i fuga de Bach. I Dràcula. L'última pel·lícula de Francis Ford Coppola a l'Estudi 8. 3 sèries, 3 per la nit del divendres al Canal 33. L'imperdible Parker Lewis, el líder d'institut indiscutible, la directora decidida a expulsar-lo i una colla d'amics delicats i elegants. L'escurçó negre, Rowan Atkinson és un conspirador menyspreable. Mare de Déu, ja és el temps Richard. A més, covard i traïdor. Al servei de gent molt pitjor. I els joves, un grup impecable i impassible, responsable i sensible. El grup que tanca les 3 sèries més joves i divertides de la nit del divendres al Canal 33.